Hola, bon dia. Us envio uns exercicis perquè afegiu abans de la cria com escalfar més, que crec que s'anirà molt bé i ja es podeu anar recordant. Molt bé, i comencem. En començarem al principi de les colxonetes i aleshores passarem la cama dreta per davant de l'esquerra, pujarem els braços a dalt i baixarem rodó a baix. Lentament es deixen caure. Comptem 20 segons. I puxem lentament. I canviem de cama. Inhala. I baixa. Comptes 20 segons i vosaltres us repetireu dues vegades. Puixes. Inhala, exhala i baixes. A continuació us posarem al principi de les colxonetes i farem la salutació al sol. Inhalarem a dalt. Exhalarem. Baixant, molt rodó, vèrtebra, vèrtebra. Mirem el melic, si no arribeu a baix, fins on arribeu. I passareu les palmes de les mans al terra, si necessiteu doblegueu els genolls, mirada davant. I passareu la cama dreta a darrere, genoll al terra, mirada davant. Doblegarem el peu dret i passarem a l'esquerra darrere i farem una planxa. Recordeu, les palmes de les mans queden a sota del somre. Clic endintre. Esquivem els moments. I doblegarem les genolls, passem cap a darrere. I anem arrossegant pel terra, passem la barbeta pel terra, el pit. I passem a la mitja cobra o cobra sencera, pit obert. Dobleguem els peus, si us fa falta doblegueu els genolls, i passem a la planxa. Passant la cama dreta, enmig de les dues mans. Cap a dalt. Passem la cama esquerra. Esquerra a l'eix més. Inhalem, ajuntem. Mans davant. Ben estirada. Anem darrere. Palmes de les mans juntes. Inhala. I exhala el pit. Inhala. Braços enrere. Exhala. Baixa rodó. Deixem caure. Mirada al melic. Palmes de les mans al terra. Mirada al davant. Cap a l'esquerra a darrere, ben pas. Mira davant, dobleguem el peu esquerre, passem dreta a darrere també, amb una planxa, mirada al terra. Marxa al terra, anem enrere, apoyem la dreta, la pita al terra, i passem a la cobra, a la mitja cobra. Dobleguem genolls, dobleguem els dos peus, passem la cadera per fer el triangle. Passem la cama esquerra entre mig de les dues mans. Passem la dreta.
moments. Tirem els braços davant, esquena estirada, i puixem lentament, una mica enrere, palmes de les mans juntes, i ala, i exhala al mig. Vosaltres ho feu dos cops, jo solament ho faré un. Molt bé. Bé, jo us aconsello que feu aquests estiraments abans de començar la crilla. Calla.